Hola, des de la Fundació Aigües de Manresa, Junta de la Sèquia, us volem explicar la importància d'educar els infants en la cultura de l'aigua. Des de la Fundació tenim claríssim que un dels nostres pilars és l'educació. L'educació en la nova cultura de l'aigua per nosaltres passa a ser educar en les diferents dimensions d'aquest element per donar-lo a conèixer i des d'aquesta coneixença sensibilitzar per posar en valor. L'educació tenim clar que és el futur i aquesta educació la volem des d'una mirada transformadora per projectar-nos cap al canvi. Perquè l'aigua és el que ens fa ser el que som, és el que ens fa ser éssers vius i també és el que ens fa avançar com a societat i que col·lectivament puguem fer grans projectes d'enginyeria, inventar-nos l'agricultura o, per exemple, que en puguem treure energia i produir-ne electricitat, fer funcionar màquines i fer coses impensables. Això és la gran importància de l'aigua que ens fa ser éssers humans. Malgrat que l'aigua a nivell mundial és reciclable i és infinita, sí que hem de procurar de no contaminar-la i de no gastar massa quantitat d'aigua, només la quantitat justa, perquè si no la contaminem els humans a nivell sanitari ens la podrem beure i la podrem utilitzar i per altra banda, si fem la quantitat justa, també el que aconseguirem és que hi hagi aigua repartida per tot el món, no tots els llocs del planeta tenen la mateixa quantitat d'aigua disponible i evitarem que ecosistemes aquàtics també es malmetin. Recordeu que des de la Fundació Aigües de Manresa, Junta de la Sèquia, treballem per fomentar la cultura de l'aigua en els infants, que trobareu tots els nostres tallers i activitats a www.pardelasèquia.cat. Gràcies!